Bon dia, avui estem a dissabte, per tant, fa una setmana que vam marxar. Ara mateix estem a 15 grauets, que sí està superbé, i segurament tirarem cap a Suècia. Per tant, això també vol dir que els hotels seran més barats, així que si vull podré anar a un hotel, tot i que com que ja em vaig dutxar, doncs no fa falta. Ja vaig superbé amb la tenda, la veritat. Prefereixo anar a un càmping i pagar superpoc. Vale, ja tinc la moto empaquetada, els veïns enfadats perquè no paro de fer soroll, també. Per allà ho tinc tot a punt. Estem ni una hora conduint i ja he parat aquí en un supermercat perquè el que he esmorzat era una merda, eren galetes. Així que agafaré alguna fruita o així, que fa molt que no menjo sa. I, hòstia, espero que no em plogui, perquè m'he tret les sabates impermeables i no tinc prou cinta americana per fer-ne unes altres. Tot i que ara, si en trobo, te'n compraré, per si de cas. Així que anem a comprar. Tinc aquí, per cert, aquest invent per carregar. Espero que no surti volant. Tot i que crec que m'ho posaré en les butxaques millor. Per aquí pots preparar l'amanida que vulguis, pasta com de verdures, o sigui, pots barrejar-hi moltes coses. Val 2 euros al quilo. Seré de menjar aquesta merda que literalment ho he tastat tot d'aquí. No hi ha cinta americana, però hi ha això. I a més és més barat, perquè vaig veure cinta americana i valia 10 euros, i aquest val 3. O sigui que potser em pillo això. Al final he tingut coses per tenir. Això de curri, que encara no l'he provat, aquest sàndwich, que encara no l'he provat, i això que menjaré ara una mica per esmorzar. I anem avançant. Quin lloc més guapo on estem ara. Aquí al costat de la carretera, que hi passa aquest riu gegant. Uau, vaya tranquil·litat que hi ha aquí. Que guapo. A veure, que passava per la carretera i he vist un pont. Anem-lo a veure. Hòstia, això espanta una mica, Pot ser perillós caminar per al pont en suspensió. Només una persona cada... O sigui que només pot passar una persona a la vegada. I no m'enfio pas, A veure. Perquè és molt tant, tio. O sigui, mireu com es mou, a veure si es veu així. No sé si es nota el que es mou. Si moc una mica... està guapa, però... Mira, aquelles cases són les que deia ahir, que hi ha herba dalt, en el teulat. Uau, que maco, tio. Un puto Cybertruck. Vine davant un Cybertruck. What the fuck? Un puto Cybertruck. Joder, un Cybertruck. No m'imaginava per res del món. És super raro. He fet mitja volta per anar-lo a veure. Bueno, ara estem en un poble que es diu Raro, com el Cybertruck, que és raro. No tenia pensat parar, però he passat per aquí al costat i he vist que era guapíssim, així que anirem a veure-lo una mica. Me fan algú de cotxes americans, així que potser en veurem algun. Es diu Raros, no Raro. Que guapo aquest poble amb aquestes cases així. I per aquí a l'església. Joder, quina pujada que fot aquest poble. Me'n torno a baix, que no vull que em posin una multa per aparcar allà la moto. En aquest carrer és on hi ha els cotxes americans. Tinc molta gana, tio, són les 12 i alguna cosa. I ara quan surti d'aquest poble i trobo alguna àrea de descans així guapa, em pararé a menjar perquè tinc moltíssima gana. Que guapos, El que ha de sonar això, tio. L'entrada aquí d'aire. Mustangs... Joder, l'he liat. He gravat tots els vídeos, o sigui, he gravat tots els cotxes, però anava pausant la gravació per no haver d'editar i ho he fet al revés, o sigui, només gravava quan no estava ensenyant. I ara fa molt de pal tornar-los a ensenyar tots. Joder. Bueno, no sé, n'hi ha de molt macos. Ara no tornaré allà dalt, estic molt cansat i tinc molta gana. Mira aquest que guai. Ara estem aquí en una àrea de servei, en una carretera al mig de la muntanya, literalment, i vaig a menjar perquè és que no m'aguanto més. Tinc moltíssima gana. Que maco està això, tio. És que jo flipo, tio, de veritat, Allà tenim la moto. I mira quin banc, tio. Joder. És bonic, això. Mira això. Per cert, només això i això, que ho he comprat ara fa res, només això m'ha costat 6,5 euros. Sort que està bo, perquè si no... Ara bé, tinc unes ganes de menjar alguna cosa calenta, tio. Només estic menjant coses fredes. Un bosc d'abedulls, com en el Minecraft.
Ja hem dinat i ara anem cap a Suècia, que està a uns 40 minuts, més o menys. Són uns 24 quilòmetres o així. Si no hi ha res especial, ens veiem allà, tot i que ara venen uns llacs i si és molt maco ho gravaré. Torno a tenir la càmera, li he tret els protectors de lents i aquí davant tenim la frontera de Noruega amb Suècia. Així que el primer cop que la moto entrarà a Suècia. Si em deixen entrar, esclar. I la frontera on està? No, això és la duana i entenc que ara passarem la frontera d'aquí poc. Aquesta zona és molt guapa. I està ple de rius, amb llacs. Són així explanades i hi ha com ple d'aigua, mireu, just aquí. Aquí tenim la mostra. És tot el rato així, és guapíssim. Aquí està. Sverige. Com que Sverige? Pensava que anava a Suècia. Ja estem a Suècia. Que poc èpic, no? No mola gaire. Però no hi ha... Tio, no em puc fer cap foto al cartell ni res. Bueno, per aquí estem, carreteres sueques. Canviem l'idioma també. Veurem moltes O's així amb aquesta dièresi. Que perillós això. Si vens una mica ràpid, et trobes de cop aquesta grava a la curva i te'n vas a la merda. Primer lloc suec que veiem en aquest viatge. Suècia ja hi havia estat, però només al sud, allà al costat de Copenhagen, a Malmö. No havia pujat tant. Off-road. Joder. Pobra moto. Ja ha de patir, la pobra. Què collons, tio? Per què hi ha rens aquí, tio? En veritat un poble, tio. What the fuck? Estem així en el primer poble gran de Suècia i no m'agrada tant, com Noruega. És molt millor Noruega. Una cosa, Suècia va anar en euros o no? Ara se m'ha buguejat el cap. Ara no me'n recordo, jo. No va anar en euros. Ai, els mato, tio. Una ràbia. Vale, són ara les 3, falta mitja hora per les 3 i intentaré fer acampada lliure, ja que aquí a Suècia és més fàcil, bueno, té parts bones i parts dolentes. És més fàcil que a Noruega perquè no has de respectar els 150 metres d'una casa, però la part dolenta és que on aparques el vehicle és més complicat. Joder, quantes motos de neu hi ha aquí! Hòstia, quantes, tu! Mira, i tot això són empaquetades, És que aquí és com un poble que viu molt de la neu i es nota molt. Viu del turisme, de quan hi ha neu. I ara, doncs, no, evidentment, no hi ha neu. A veure, ara aquí he vist que hi ha algú anant al llac, però no sé si és aquest trencant o és el d'abans. Provarem aquest. Grava. Pista de grava. Quan pugui també... que bonic això. Quan pugui hauré d'anar a comprar el sopar ja tinc, però puc fer-lo servir per esmorzar i hauré de comprar bàsicament menjar per avui i per demà. A veure què hi ha per aquí. Hi ha una zona de bany. Ens banyem o què? Estaria guapo, Què vol dir això? No sé què vol dir. No camping, no dogs. Lo fred que deu estar això, tio. Jo no sé com la gent es banya aquí, Estan locos. Però ja molaria, Anem a sortir d'aquí de la meva manera. Traiem el control de tracció. Això d'anar sempre per una pista forestal no sé si és gaire legal, aquí. Control de tracció treballant a tope. A veure, que tenim l'ABS activat i per frenar això costa molt. Vinga, ja tornem a estar aquí. Bueno, seguim. I això, a veure si he trobat un lloc per comprar el sopar i part de l'esmorzar de demà.
puto ren, tio. Estic flipant. Però, i travessa la carretera i se li pela, tio. Super random, Joder, encara no me n'havia trobat cap. És bastant raro, no, però? O sigui, raro que no n'hagi trobat, potser, no sé. Com que són com tan famosos, aquests rètols, pensava que me'n trobaria bastants més. Però ja veig que tampoc me n'he trobat tants. Joder. No m'ho esperava. És molt diferent amb Noruega. Aquí a Suècia són com paisatges infinits i no hi ha res. No hi ha... O sigui, a Noruega et trobes moltes cases, hi ha gasolineres, hi ha coses. Mira, aquí ara hi ha una casa, bueno, està abandonat. I en canvi aquí és paisatges brutals, infinits, ple de vets. Uah, és guapíssim. Però m'agrada molt més Noruega. Bueno, com potser s'ha vist, m'estava dormint una mica. Bueno, una mica, en plan, estava com cansat. Així que aquí he vist un lloc per parar. Collons, com sona. Així que descansaré una miqueta i aprofito per mirar on anar. Hòstia, com derrapa això, quasi caiem. Mireu això, tio. Ve derrapada que he cardat. Estem aquí a un poble suec, així que anem a comprar en aquest supermercat. La gent em mira raro perquè parlo sol. He comprat el sopar i unes torrades per esmorzar, així canvio una mica de cosa. I un gelat també. El temps, s'està fent mal temps, Ara estava en un poble i estava tot moll perquè acabava de ploure i feia olor quan comença a ploure. Llavors he volgut buscar un lloc per anar a dormir. He passat per un càmping, però segons el ChatGPT val més de 30 euros i no penso pagar això. I ara estava aquí buscant un lloc i mireu com molen aquestes plantes rares, tio. Són super estranyes. I el terra s'enfonsa moltíssim, és super esponjós. El problema és que és molt irregular. És que mireu quantes textures i quantes coses que hi ha per aquí. Bolets raros i no sé, super raros. No sé si són líquens o què. I és això, no? Que està com molts bonys, no està gens pla, està molt incòmode. Està tronant. Quan trona és perquè hi ha pedra i el fragment de la pedra crea els llamps. Per tant, ojo, Hòstia, ara no sé què fer, Doncs potser canvi de plans i miro si hi ha algun hotel per aquí barat. Veig que la tempesta no vindrà cap aquí, sinó que està anant cap on jo volia anar, llavors ja no aniré més cap allà. I això és el guai de no tenir un lloc específic per anar a passar la nit. I és que si hi ha tempesta a un lloc, te'n vas cap a un altre. I ara estic en un lloc massa ideal, jo crec, per acampar. Tot i que, en teoria, segons la norma, això és legal. O sigui, jo puc quedar la tenda aquí al mig, perquè no hi ha cap senyal que ho prohibeixi, no és un camp de pastura, el que no sé si és un espai protegit o no. Però jo crec que no, si això suposo que no. Estaria molt bé aquí, Fuà, veia llocs que m'estic trobant, tio. Mireu això. Que guapo, tio. Llàstima que no hi ha cap zona plana per poder posar la tenda. Porto aquí un bon rato seguint la tempesta i ara comencen a caure gotes, així que me'n vaig al poble on hem comprat abans tot allò. Ara tornaré enrere per una pista forestal, a més. S'ha fet com fos de cop, tio. Bueno, l'hem liada. He anat corrent a posar-me tot impermeable. Anava jo per aquí aquesta pista i de cop ha començat a ploure. Sort que he anat ràpid i no m'he mullat gaire. Tio, ara on collons dormiré jo ara, tio? I amb una tempesta elèctrica, saps? No puc posar la tenda. Que la tempesta està cap allà, per això ara m'estic allunyant i a veure si he trobat un lloc. Segueixo. Joder, i ara estarà tot moll, tio. Ara he tornat enrere, fins al poble on hem comprat allò, el gelat i l'amanida i tot. De fet, està aquí, al supermercat. I no sé què faré ara, la veritat. Són com les... no sé ni quina hora és, les 5, crec. Està tot fet una merda, tio. Mare de Déu, senyor. Joder, quin fàstic. He decidit que aniré aquí al càmping de Heda, que és on estic, perquè no me la vull jugar aquí en una tempesta elèctrica estar enmig del bosc. El problema és que val més de 30 euros posar la tenda, tio. És que prefereixo això que estar enmig del bosc. I encara cauen gotes
però bueno, aniré cap allà, que està aquí al costat. Mare meva, tio, això que s'escolta és això d'aquí. El dia 15, que és avui, a les 21. La tenda són 40 euros i la cabin, que és això d'aquí, són 50 euros. Crec que pillaré això, perquè aquí no hi ha hotel, o sigui, els hotels valen més de 100, per tant, pillaré això. Vaig dir no. Torna a ploure, tio. El Pau parlava així. Yeah, I don't know, it's a option. No l'entenia res. Perquè li he dit que són 70 euros, tio, la cabin, perquè els altres estan ocupats. I li he dit que la tempesta no és bona idea plantar la tenda i m'ha dit que no és bona idea. Em tornaré a posar impermeable perquè plou i me'n vaig. No sé ni què dir. Torno d'estar al supermercat. He reservat per Booking com una habitació, però és com de particular. Bueno, una habitació, en plan... com un Airbnb, ¿vale? Però des de Booking. I com que és d'un particular, doncs ara m'ha d'escriure per dir-me la contrasenya d'on hi ha la clau per poder entrar. I mentre espero he vingut aquí al supermercat i així ara miraré si hi ha microones i així puc menjar alguna calent i no sempre fred. I l'amanida ja la deixaré per demà. Així que potser ara tornaré a comprar. Al final no m'he fet l'invent perquè està aquí al costat. Com que allò quan vaig ter microones ha fot això. Acabo de trucar perquè no em responia. Per sort parlava bé anglès. I m'ha dit això, que vagi allà, m'ha dit el codi i que si hi ha algun problema que truqui a la porta que ella està a casa. Que em podria haver respost, no, també? Bueno, va, compra't això i me'n vaig. Agafaré una Pepsi, també. No, que ja n'he begut una. Va, anem cap allà. No ho he gravat. Era una dona gran, super maja, tio, super maja, super. I això m'ha explicat tot, li he preguntat que si plourà i em diu que aquí el temps no se sap què passarà. I bueno, ara estic portant-ho tot. Vale, ja estem a dins. Mola que quan m'ha vist em diu, què, no has pogut plantar la tenda, eh? I jo, no, és que amb aquests llamps no me l'he vist jugar. Vale, aquí és la sala d'estar, bueno, no sé com es diu, sí, el robador. Per aquí, encara no hi he estat, No sé on està la llum. Vale, aquí tenim cuina. Això és la llum, molt bé, no es veu res. Oh, podria editar bé, tio. Sofà, tele, cuina, que només faré servir microones. I, ullo, que guapo. Tu està guapíssim, això. I aquí hi ha el vestidor. Fa olor a Ikea, tio. Fa olor a Ikea. Tu està molt guapo, Ai, el bany. Que m'oblidava del bany. Molt bé. Això? Perquè hi ha una sauna, tio. Hi ha una sauna, tio. És molt maco, Ja m'he dutxat i us volia comentar una cosa, i és que els llums... O sigui, tu cliques un cop... molt bé. O sigui, si deixes clicat... I pots canviar la intensitat. Mola un munt. Però m'ha costat, pillar-ho. Perquè feia molt poca llum i dic, a veure, això no pot passar. Bueno, ara ja m'he dutxat i ara toca fer la rutina de skincare, ja que em vaig cremar amb el sol i doncs fa bastant de mal, la veritat. Així que una mica de crema hidratant. Estic anant tot el dia amb la mateixa roba, tio. Ara he trepitjat allò moll i tinc els peus molls. Bueno, després soparem, ara editaré, després soparem una mica, que hi ha aquí a nevera, i he comprat allò i ja està. Per aquí tinc el sopar, això que és típic de Suècia. Són patates i jo què sé què de carn. Per fi menjo alguna calent, tio, després de no sé quant de temps. I era hora, A veure, hagués sapigut que tenia cuina, hagués comprat potser una hamburguesa o alguna cosa així, que el que m'hagués fet hagués sigut més sa. Però és igual, tu. Tampoc tinc temps, estic aquí editant, són quasi les 9, encara haig d'editar, tot just estic enquadrant els vídeos de la Insta. Anem a menjar una mica. És bastant tard, no tinc ni ganes d'editar, ja ho faré demà al matí. Fa molta mandra i vull descansar. Així que fins demà. I ja serà l'episodi 10, em sembla. A veure com està fora. No plou pas. Sí que plou. Està plovent. Bueno, adeu.